Com cada dimarts amb nosaltres, el David Checa. Hola, David Checa. Hola, Josep Moragas, què tal? Com sempre, desconcert per saber o saber coses sobre artistes. 10 minuts abans et dic que t'has de preparar un artista que desconeixes totalment. Així és. Avui, qui t'he dit? Avui m'has dit que anàvem al desconcert d'Adele. El desconcert de David Checa. Desconcert, sí. Sona molt catalana, no? L'Adele. L'Adele, sí, ens porta cap aquí. Jo a primera oïda l'hagués puntuat de forma molt baixa. Per què? Demano respecte als oients cap a la meva opinió, és una opinió, cadascú té la seva, però no m'agrada la música que et fa dormir-te mentre plores. És molt concreta, aquesta descripció, sí. I és molt real. Aleshores, jo m'imagino a la gent escoltant Adele pel matí, perquè el programa del matí a la mare que el va parir també fiquen a l'Adele. Sí, pobrets l'han de ficar, sí. Clar, aleshores m'imagino a la gent al cotxe conduint, escoltant a la música. Sí. I pensant, soc feliç realment? Així, mirant per la finestra. Soc realment lliure? Estic bé? Trobo a faltar la meva exparella? Les decisions de la meva vida les he pres jo o les han pres per mi? Aquella feina potser em feia feliç. Hauria d'haver estudiat INEF. M'he xugat el cul? Bueno, Adele, coses sobre Adele? El que passa que a l'hora de descobrir la seva vida, la veritat és que m'ha encantat, tio. I et porto 5 punts pels quals m'ha encantat Adele. Vale, per què t'ha encantat la vida d'Adele? La primera... La vida d'Adele era una pel·lícula. Ostres, la vida d'Adele. Aquí ja m'has pillat. Una pel·li... bueno, busqueu-la. Està molt bé, està molt bé. A quina pàgina hem de buscar? No. Vale, no. Per YouTube, està molt bé. Perfecte. Va començar la seva carrera musical penjant el seu contingut a MySpace. Recuerdo desbloqueado, MySpace existia, Sí, brutal. I m'ha semblat una dada genial. I allà doncs, la va contactar una discogràfica. I clar, jo em sento molt identificat perquè jo vaig començar penjant vídeos a Instagram i ara estic a la cima de l'èxit. Sí, ara mateix ets l'Adele dels memes. Sí. Després, en segona posició, la seva manera de riure és famosa i això em fa molta enveja perquè, clar, la meva manera de riure no m'agrada gens, Josep. No t'agrada el teu riure? No m'agrada el riure, gens. no. Et fico Adele, si vols, un altre cop. Això no és Adele, és la llista de Schindler, però podria ser. Vale, ara mateix et torno a ficar Adele i et pots queixar del teu riure. 10. M'has donat el riure que em mereixia o m'has donat el riure d'una granota? Per què ric així? Anem a veure com riu Adele. A veure. Això és Adele, no és una granota, Ostres. Ui. És com el riure d'aquell de Los Simpson. Sí. Bueno, ens ha quedat clar, sí, És com molt cap enfora, Molt cap enfora. Però està bé que rigui, perquè a vegades el teu riure no t'agrada. Hi ha gent que està complexat amb el riure. I ella, que riu com una granota, ho fa. Feliç. Sí, no, ja et dic, jo estic molt acomplexat, però bueno, és el que hi ha, no deixaré de riure perquè no m'agrada el meu riure. Més dades d'Adele? La tercera és que té 3 Guinness i a mi m'encanta la cervesa, Josep. Aleshores, perdó. Vale, més. No, té 3 rècords Guinness, té 10 Grammys i està a punt d'aconseguir una cosa que jo no sabia que existia, que es diu un EGOT. De què? Que és un instrument? No. Molt llarg. No saps el que és un EGOT? No. Un EGOT, em falten coses, però ja t'ho intento explicar. És un Grammy, un Emmy, un Tony i la O no sé de què és. O un altre premi que deus, un Ondas o un premi que deu estar molt totxo. Sí. Bueno, ja estic molt content perquè he descobert una cosa nova gràcies a Adele. El número 4 és que té 5 tatuatges. Tenir tatuatges és símptoma de voler molar. Voler molar mola. Mola és una muntanya. Quan la puges estàs a dalt, per tant ella sempre està ben a dalt, Josep. Uau. Aplaudiments discrets, I la cinquena? I la cinquena és que té un alter ego, és a dir, un personatge que s'ha creat per quan surt a escenari. No ho sabies? No. Doncs flipa, tio, perquè aquest personatge li diu Sasha Carter i ella es converteix en Sasha Carter quan surt a un escenari a interpretar, a fer un concert. Bueno, cadascú li fica un nom a l'esquizofrènia, al final. Aleshores jo he decidit fer-me un altre personatge per quan vingui a la ràdio a compartir. Sí? I el meu personatge es dirà Brandon Ware i riurà així.
Què et sembla? M'ha sortit un riure raro, també. Sí. A mi, quan no pots riure i faig... Bueno, Brandon, Sí. molt bé. Pots fer de Brandon fins que acabi aquesta secció, ara. No, és que ara ja sóc Brandon Ets Webb. Brandon, ja, d'aquí A veure, fins que... riu. Quina és la puntuació que li fiques a la bona de la Adele? Un 8 perquè, aviam, està bé la seva vida, però la seva música no m'acaba d'agradar. Per tant, no aconsegueix el 10, però un 8, que ha pujat molt de puntuació. Un 8. Gràcies, David Checa. Gràcies a tu, Brandon, què? Brandon Ware. Brandon Ware. De 8 a 10, Backstage, a Flashback.